Fira Modernista s'ha convertit amb el pas del temps en un revulsiu social i comercial que pretén convertir el patrimoni cultural i la memòria històrica en un actiu social i econòmic. Un esdeveniment únic que ens permet viatjar a aquell període històric quan Carcaixent va viure una pròspera etapa amb el cultiu de la taronja com a gran motor econòmic i amb el modernisme com a moviment d'avantguarda. Aquest any 2024 hem celebrat la 9ª edició de la nostra fira, que enguany ha tingut com a eix vertebrador l'esport i que ha tornat a omplir els carrers del poble de veïnes, veïns i visitants per gaudir del complet programa d'activitats. Una treballada programació que l'Ajuntament ha preparat amb la col·laboració de diferents associacions, empreses i el cos del voluntariat, sense els quals no seria possible tirar endavant el projecte de Fira Modernista. I ara tan sols ens queda començar a preparar la pròxima edició per a que pugues viure, de nou, l'esplendor de la taronja. T'esperem a la Fira Modernista de Carcaixent 2025.